Hola Sílvia, què tal? Com anem? Ara que et veig, et volia comentar, què passa amb els barris? La política de barris està com molt oblidada, molt... Quan estigueu a dintre intenteu preocupar-vos una mica d'aquestes coses, no? Preocupeu-vos de les infraestructures esportives, dels centres cívics... Jo crec que tens molta raó, Sílvia. Malauradament, fa molts anys que hi ha barris de la ciutat que estan molt desatesos, que les necessitats d'aquests barris, barris com el barri de Sant Narcís, com l'Avellaneda, com Vila-roja, com Mas Ramada, Fontejau, el propi Eixample, no estan correctament atesos i que tenen moltes necessitats. De fet, nosaltres, des de la CUP, ja fa temps que estem reivindicant una política de barris més activa i que cobreixi realment les necessitats. Nosaltres, quan estiguem a dintre, continuarem amb aquesta política, però llavors tindrem més recursos per poder defensar aquesta opció. I així ho farem. Treballarem perquè els barris de la ciutat siguin més ben cuidats i més ben atesos. Hola, Jordi. Carme, com anem? Bé, mira aquí vigilant com està tot això. Les obres del TAP, que estan fet tot una merdeta, però no és això el pitjor. És que no ens informen, no sabem de què va, els del barri estem molt cabrejats. Tu com ho veus, això? Home, doncs jo sé que els veïns de Sant Narcís i d'altres barris estan molt i molt enfadats amb això i molt cremats, perquè fa molt de temps que dura i és un trasbals, està claríssim. I nosaltres, doncs, creiem que hi hauria d'haver més informació, com a mínim. Informació, sí. Que la gent hagués pogut participar una mica més transparència, perquè això afecta en el dia a dia la ciutadania i aquestes grans obres com les del TGV, com les de la reurbanització del carrer Barcelona quan es facin, han de ser més participatives. Hi han d'haver-hi processos participatius i haurien de ser vinculants. Molt bé, molt bé. Ja ho feu, ja treballeu pel barri, ja estem una mica contents, a veure si... A veure, com estigueu a l'Ajuntament, ho haurem de veure, perquè segur que funcionarà. Adéu, Jordi, a reveure. Hola, Albert, què tal? Tu, et volia comentar, Digues, va. Quan entreu a l'Ajuntament hem de cuidar una mica més la cultura. Ara mateix està totalment oblidada i la poca que hi ha és elitista. I amb la música què passa? No hi ha un espai central de concerts amb una programació mínimament estable. I la cultura popular està totalment oblidada. Doncs jo crec que tens raó, Albert. De fet, la cultura està molt oblidada a la ciutat de Girona i està clar que l'Ajuntament de Girona no s'hi ha esforçat gaire en potenciar-la. I això que dius tu, jo penso que moltíssima gent de la ciutat de Girona ho està pensant. El programa de la CUP inclou la potenciació de la cultura popular, de la difusió cultural i de l'habilitació d'espais per a la cultura popular i la pròpia difusió de l'art i de la cultura. Perquè la cultura, entesa des de la perspectiva més àmplia, és un motor de cohesió social. I en aquest sentit nosaltres defensarem això un cop siguem a dins de l'Ajuntament. Vinga, va, brindem per la cultura. Salut, companys! Ei, Jordi, m'alegro de veure't. Igualment, home. Et volia preguntar una cosa. Tu què creus que ha fet l'Ajuntament aquests últims anys per crear ocupació aquí a Girona? Jo penso que no ha fet massa coses i segur que s'hauria pogut treballar molt més intensament en aquest sentit. No s'han posat gaire les piles, tot s'ha de dir. Saps què crec? Que la CUP, si entreu a l'Ajuntament, que espero que sí, ajudeu a les petites empreses i les cooperatives que ho estem passant bastant malament a crear ocupació, no? Què teniu pensat en aquest sector? Sí. Està clar que per la CUP la lluita contra la crisi és una prioritat absoluta. I llavors nosaltres en el nostre programa incorporem precisament això que tu esmentes, és a dir, el foment des del propi Ajuntament de Girona per generar, per potenciar, per ajudar a les cooperatives, a les petites empreses, per tal de generar nous pols d'ocupació en àmbits com el medi ambient, com els serveis socials, la cohesió social, els serveis i les atencions a les persones treballadores. Pensem que són sectors de molt de futur i aquí les petites i mitjanes empreses, les cooperatives, poden realment generar ocupació. Nosaltres treballarem per això. Hola! Hola, Montse, com anem?
Bé, i tu? Molt bé. Què tal? Escolta, Jordi, tinc un dubte. Com treballareu per la independència dels Països Catalans des de l'Ajuntament? Doncs hi treballarem de moltes maneres, però està clar que després de l'èxit de les consultes ciutadanes per la independència, després de l'èxit de la consulta que es va fer a Girona, organitzada per Girona Decideix, on gairebé 20.000 gironins i gironines hi van participar, doncs cal que els ciutadans i el propi Ajuntament, plegats, treballem per enfortir espais que defensin el dret a l'autodeterminació i el dret a decidir dels catalans i catalanes a Girona mateix. Quan siguem a l'Ajuntament, treballarem per això, ho defensarem. Bon dia, Pep. Com anem? Què m'ofereixes avui? Avui t'ofereixo les tomates de la revolució. I parlant de revolució, ara que entrarà a l'Ajuntament, què canviarà? Doncs mira, treballarem per canviar moltes coses, com per exemple el servei d'autobús a la ciutat de Girona, que funciona molt malament. Per exemple, l'altre dia vaig intentar anar fins a Taialà i vaig haver d'esperar més d'una hora, amb una parada de bus. O sé de gent que viu a Fontejau que a l'hora d'agafar el bus no ha pogut pujar a les hores punta de tan ple que està. Per tant, entre moltes altres coses, treballarem per millorar la freqüència dels busos, treballarem perquè els busos, les línies de bus, arribin a tots els barris de la ciutat i treballarem perquè el preu sigui més assequible. Això i altres coses farem a l'Ajuntament. Quan et dec? 2 euros, Jordi. Que vagi bé. Adéu. Adéu, Jordi. Treballem pel que preocupa els ciutadans i ciutadanes de Girona. Portem molts anys escoltant les demandes i les propostes de la gent de la ciutat i ara ens toca defensar-les des de dins de l'Ajuntament. Som la veu del carrer a l'Ajuntament. Vota CUP.